Anem a començar avui una nova versió del videoblog aquest dedicada a coaching polític. Perquè no entenc com és possible que arran dels resultats que s'han produït a Catalunya ningú li hagi dit a Pedro Sánchez, o pitjor encara, que no se li hagi acudit a ell mateixa quina és la solució perfecta, absolutament ideal, que arregla tot d'un cop per garantir la legislatura estable a Catalunya amb govern del PSC i a més garantir-se també la legislatura estable al govern d'Espanya. Per no dir que potser se'n podria garantir així més legislatures tranquil·les tant a Catalunya com a Espanya. Quina és la solució? Super senzilla i és increïble que ningú no l'hagi vista. Necessites un tripartit en què Esquerra vulgui entrar i necessites que aquest tripartit siga estable i a la vegada que això no comporte que Junts per Catalunya deixi de donar-te suport al Congrés dels Diputats d'Espanya. El que has de fer, bàsicament, és dir-li a Esquerra que si entra al govern i a més se n'ocupa ell més o menys d'aquesta gestió, tu convoques un referèndum des del govern d'Espanya per preguntar als catalans si volen continuar dins d'Espanya o no i que a més acceptaràs la decisió majoritària del poble català. Això és impossible que Esquerra diga que no, que ho rebutge, perquè seria un gran èxit polític per a ells. De fet, fins i tot els missatges que està enviant a Esquerra és que estan demanant un pacte fiscal per entrar i coses així. És una cosa superhumil, és que ni tan sols estan pensant en això. Els passes, no? I els deixes descol·locats, t'han de dir que sí, i sobretot, a més, també, Puigdemont i Junts per Catalunya t'han de continuar donant suport al Congrés. Però és que, a més, els avantatges són encara més. El primer de tots, i és evident, és que el guanyes amb la gorra, aquest referèndum. En els dies àlgids de l'independentisme hem vist enquestes que deien que hi havia una majoria de catalans, 52%, 48%, pot ser 55-45% a favor del referèndum, però això era a favor de la independència de Catalunya en un referèndum, però això era una pregunta hipotètica, responent a una pregunta hipotètica. Tots sabem que enfrontats a la decisió normalment hi ha un biaix conservador que fins i tot en aquests moments de més efervescència hauria provocat que probablement el referèndum es guanyés, raó per la qual, per cert, era superabsurd la por que hi havia a Espanya a aquesta qüestió. Però és que a dia d'avui, a més, crec que tots tenim clar que el referèndum es guanyaria d'una forma molt clara. De manera que guanyes la legislatura a Catalunya, t'assegures la legislatura a Espanya, fas un referèndum, arregles el problema català, podria haver un altre referèndum en uns anys? Per descomptat, però d'alguna manera l'arregles per una generació. I la política és això, arreglar coses per una generació. De manera que seria un èxit indubtable, a més de Pedro Sánchez convertit en el pacificador de Catalunya. Retòrica en la que ja estem, no? El resultat del PSC demostra que la desinflamació de Pedro Sánchez, que per cert que ja ha fet perquè no tenia més remei, perquè abans no la volia fer, però és igual, és un gran èxit. Doncs, te pots apuntar una medalleta més encara, perquè és que la guanyaries, series un estadista espanyol. Immediatament tindries a tots els mitjans progres dient que és una meravella, perquè per fi podrien estar dient el que en el fons tots pensem, i és que aquestes coses que són conflictes polítics és millor que es resolguen mitjançant la decisió dels ciutadans que no pas amb imposicions, menys encara si parlem d'imposicions amb penes de presó. De manera que alinearies a tota l'esquerra espanyola al teu favor, series l'heroi de l'esquerra espanyola, descol·loques els partits independentistes que t'han de donar suport, i a més el PP i Vox es pujarien a la muntanya, cosa que també te convé perquè això unifica la teua base. No només això, el referèndum te permetria passar amb més tranquil·litat lleis com la d'amnistia i altra agenda legislativa perquè estaria tothom tan obsedit amb el referèndum que directament la gent ni hi pensaria. Són tot avantatges. I si encara així hi ha alguna xicoteta dificultat, perquè per exemple el Tribunal Constitucional posa problemes o hi ha necessitat de legislar, això l'única cosa que fa és allargar una miqueta el procés, tu has deixat clara la teva voluntat i sempre i quan facis el referèndum durant la legislatura, tema totalment resolt. Pedro, jo no sé com és possible que no se t'hagi acudit la qüestió, així tens la idea, crec que no té ni un punt feble, a veure si l'aprofites, ens dones l'alegria, perquè a tu només t'agrada resoldre tot amb unes noves eleccions. Doncs això és una mena de convocar unes noves eleccions. Va, vinga, referèndum, i ho tenim tot ja arreglat.